Bona tarda, com esteu? Avui us porto una història que explico amb aquest instrument, amb aquesta eina, amb un botai. Són històries de Kamishibai. Normalment les explico amunt i avall per les biblioteques, però ara, fins que no passem la quarantena, l'estic ben tancadetes aquí a casa meu. Em sembla una eina extraordinària, el Kamishibai. Preneu una nota tots aquells que us dediqueu a l'educació. Diu que en una vila hi vivia gent d'allò més feliç. La gent que vivia en aquest poble era d'allò més feliç perquè tot allò que desitjava podia somiar-ho. Sí, així com ho veieu, tot el que volien ho podien somiar. I és que en aquella vila, a la de Fores, hi havia un gran casalot. Un casalot on hi vivia un gegant. El gegant dels somnis. Li deien gegantàs. El gegantàs es passejava per la vila cada matí i recollia els desitjos de la gent. Jo sóc feliç fent-te somiar, si tu em dediques un somriure gran. Jo sóc feliç fent-te somiar, si em dius que el somni t'ha agradat. La gent li deia allò que volia somiar, ell s'ho carregava a les seves saques i després se n'anava al casalot i amb les seves màquines ho feia realitat, sí. Feia que tot allò que la gent volia es convertís en somnis. I l'endemà, altra volta al carrer, a recollir els desitjos de la gent. Un dia la Mireia li va dir que volia somiar que era una nimfa i la va convertir en la nimfa més bonica de tot el bosc. I en Martí, que era un bruixot, i el va convertir en el bruixot més terrible. Allò que li donava l'energia especial per poder-se convertir en el gegant dels somnis, sabeu què era? Doncs justament sortia a passejar amb la saca buida i que la gent li expliqués que tot allò que havien volgut s'havia convertit en el somni que tant desitjaven. Quan la gent li deia amb un gran somriure «Gràcies, gegantàs!» i reia i el feia feliç i s'anava inflant i es feia gros i fort i tenia energia per seguir fabricant somnis. Jo sóc feliç fent-te somiar, si tu em dediques un somriure gran. Jo sóc feliç fent-te somiar, si em dius que el somni t'ha agradat. I per les nits, de la casa del gegantàs, en sortia per la xemeneia una pols d'estrelles que s'escampava per tota la vila. Entrava per les finestres, per les juntes més petites, i era aquesta pols d'estrelles la que portava els somnis. Jo sóc feliç fent-te somiar, si tu em dediques un somriure gran. Ai, eren tan bonics els somnis que feien gegantàs, que la veu va córrer per totes les contrades veïnes. Sí, tothom es va assabentar dels pobles del costat, que els somnis eren espectaculars, que semblaven de debò, que es podia complir tot el que tu volies. Així que la gent va començar a demanar-li somnis dels pobles veïns. El gegantàs no tenia mai un no per resposta, així que ell anava passejant per totes les viles i recollint somnis, i aquella saca cada cop era més grossa i cada dia que sortia, cada dia se li omplia la saca més grossa, però anava amb un somriure. I era fort, valent, i tenia les energies per fer els somnis realitats, gràcies a que la gent li deia que eren preciosos, que estaven encantats, que se sentien tan feliços podent somiar allò que desitjaven. Jo sóc feliç fent-te somiar, si tu em dediques un somriure gran. Jo sóc feliç fent-te somiar, si em dius que el somni t'ha agradat. Però ai, que se li acumulava la feina. I ell vinga amb les mans, ja no anava més de pressa perquè no podia. I vinga, tots els somnis cap dins. I les màquines treballant. Però les saques se li acumulaven i passava la del dilluns, i la del dimarts, i la del dimecres, i la del dijous, i se li acumulava tota la setmana. No tenia temps de sortir del seu casalot per recollir somnis. Però tampoc tenia temps de sortir del seu casalot per rebre somriures.
perquè la gent l'alimentés de la seva alegria. Així, a poc, els somnis es van anar espatllant, sí. Els somnis ja no sortien tan bé com ell hagués volgut, no. De fet, un dia la Joana volia somiar que era una fada del bosc i la va convertir en una bruixa. I en Martí volia somiar que era un príncep i el va convertir en una granota. I en Roure volia somiar que era un mag i el va convertir en un conill. No. Els somnis no acabaven de sortir bé, així que la gent, quan el gegantàs sortia pel carrer, anaven ben enfadats a queixar-se. Gegantàs, això no és el que jo volia, gegantàs, que estàs fallant, Els teus somnis ja no són tan bonics, A veure si espavilem, El gegantàs feia el que podia de debò i anava cantant: jo sóc feliç fent-te somiar. Si tu em dediques un somriure gran... Però cada cop tenia menys energia per cantar la cançó i semblava que la gent ni ho entenia. Jo sóc feliç fent-te somiar, si em dius que el somni t'ha agradat. I un dia es va quedar adormit damunt de la màquina. Ben adormit. I sabeu què va passar? Que en lloc de somnis d'aquella maquinota van començar a sortir malsons i més malsons. La gent va començar a somiar coses terribles i l'endemà al dematí tothom enfadat va anar a trucar a les portes de casa del gegantàs. Gegantàs, surt d'aquí, que això ja no és el que era. Gegantàs, m'has fet somiar coses terribles. Quina migranya que tinc per culpa teva. La porta es va obrir. La gent esperava que sortís el gegantàs, però fixeu-vos qui va aparèixer. Va aparèixer un homenet petit que va dir: què voleu? Volem el gegantàs! Sóc jo el gegantàs. No, el gegantàs és gran i fort. Sóc jo, però és que ja no tinc energia. He fet tot el que he pogut per a complir els vostres desitjos. Semblava que la gent no ho acabava d'entendre. I cridaven i volien més i més, fins que una nena va dir: gegantàs, perdona. Es va acostar, el gegantàs el va abraçar i li va cantar a cau d'orella: jo sóc feliç fent-te somiar, si tu em dediques un somriure gran. Ja ho entenc. Tens tanta feina que no tens temps de sortir al carrer. Et demanem massa coses, oi, gegantàs? És que tots volem somiar, que tot sigui nostre i no pensem en que tu tens una gran feinada. Perdona. Mira, a partir d'ara només te'n demanaré una a la setmana de somni. Si tots ho fem, podràs tenir somnis per tothom i encara sortir a passejar, oi? A poc la gent ho van entenent. I s'hi van anar acostant. Jo sóc feliç fent-te somiar, si tu em dediques un somriure gran. Jo sóc feliç fent-te somiar, si em dius que el somni t'ha agradat. El van començar a abraçar, a omplir de petons, li van demanar perdó, li cantaven la cançó i el gegantàs es va anar fent gran i va tornar a recuperar l'energia que necessitava per anar recollint somnis. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Ja sabeu, somiem, però siguem molt conscients que aquí vivim molts i les coses s'han de repartir. Adeu!